Doncs tenim amb nosaltres a Xaulei Jin, que és el fundador i director tècnic de Miscota. Bona nit, Xaulei. Bona nit. Què tal? Bé, bé. Aquí esteu. Vosaltres sou una empresa tecnològica reconvertida en portal de venda de productes d'animals de companyia. Com es produeix aquesta conversió d'empresa tecnològica a portal de venda de productes d'animals per mascotes? Bé, vam començar a fer bastantes tendes per a altres empreses. Utilitzàvem la nostra tecnologia i llavors nosaltres posàvem la tecnologia, les infraestructures i tot, i les altres empreses doncs, posaven el producte, no? I nosaltres ja ens ocupàvem de fer tota la venda online. No? Llavors, després de fer diverses tendes d'aquestes, no? Al voltant d'unes 10 o 15 tendes, vam decidir que teníem l'experiència suficient per obrir la nostra pròpia tenda i provar sort. No? I aquí va néixer Miscota. I per què el món de les mascotes? Vam fer un estudi sobre quins tipus de productes complien uns requisits que nosaltres consideràvem essencials per la venda per internet, no? Com és la recurrència, la gent que té mascotes doncs, ha de comprar el pinso cada dos mesos. No? Hi ha un consum... Un consum periòdic. Periòdic, exacte. Val? Llavors, així asseguraven que un cop teníem un client doncs, podíem oferir-li productes doncs, periòdicament. Podríem considerar-vos un negoci de nínxol, no? És a dir, que està enfocat a un públic i a un públic molt, molt concret. Veneu més de 1.000 articles només relacionats amb els gossos. Bé, en gossos, sí, en tot el tema de les mascotes, crec que ja hem arribat a més de 70 o 80 mil productes. Increïble, no? Que existeixin sí. Tants productes. Sí, sí, hi ha una gran varietat de gammes, llavors nosaltres sempre defensem que com més gran sigui el catàleg que podem oferir, doncs hi haurà més possibilitat de tindre clients, no? Perfecte, i a més teniu fins i tot un veterinari online per qualsevol mena de dubtes. Atenció personalitzada és possible en un portal que ven a més de 20 països diferents? Bueno, aquesta és la nostra filosofia, no? Nosaltres volem sempre oferir una atenció molt, molt personal, no? És veritat que venem fins a 25 països diferents, amb fins a 10 idiomes diferents. Llavors el que ens agrada és vendre a l'estranger, no? I que la gent doncs, es trobi com que està comprant al seu país, no? Que no pensin que estan comprant a l'estranger a Espanya, sinó que algun holandès doncs, estigui comprant a Holanda. No? Llavors tenim gent a l'oficina que parla holandès, llavors amb un telèfon holandès atenem a aquests clients. Carai, Déu-n'hi-do. Sí, sí, atenció personalitzada sí, totalment. Sí, total. I ja per acabar, el factor F de Xaulei Jin? El meu factor F seria treball dur. Bàsicament. Treball dur i treball constància, dur. No? Imagino constància, que tot... mai rendir-se, per molt que caiguem o diguéssim, fracassem, per nosaltres no és un fracàs, sinó és una experiència més per aprendre i tirar endavant. Molt bé, i enfortir-se. Molt bé, doncs. Xaulei Jin, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Bona nit i felicitats. Moltes gràcies. Fins aviat.